amb això del matrimoni, hi creu? Un sol home per tota la vida i anar-se trencant els plats pel cap? Por supuesto que creo en el matrimonio. Llevo 3 matrimonios ya. Va. És militant. Qui troba més seductor? Per exemple, el Fraga o en Pujol? Allò seductor, oh. Allò. En plan Hollywood. Ah, oh. Pujol. Oh. Oh, Pujol. Ay, si me dejase Marta, lo que yo haría con Pujol. Pensi que té molta feina aquell home, eh? Que ha de vetllar pel país, eh? I a part d'en Pujol, a qui li agradaria seduir més? Anar amb Felipe González o amb l'Adolfo Suárez? Va, vinga, fem bugada, va. A Felipe González elegiria el lunes, miércoles y viernes para seducirlo. Y Adolfín... Para seducir a Dolfín, los martes, los jueves y los sábados. Oh, ¿y el domingo? Sí. ¿El domingo a descansar? ¿El domingo a descansar? Sí, ellos. ¡Menuda semana! ¡Oh, qué semana! El domingo el pujol, home. Oh,